Aviam, ara hem convidat aquí al nostre costat, a l'Anton Angelí, bona nit, bona tarda. Bona nit, sí. Bon cap vespre, en Pepe Guas, bona tarda, bona nit. Escolta, aviam, vull preguntar un parell de preguntetes. Ton, això de les pistoles, com ha sigut això? Explica-ho. Això ha sigut per necessitat. Perquè jo quan fa 7 anys que vaig venir a veure els pastorets, els vaig venir a veure des de Platea. Jo no m'havia apuntat, o sigui que no tenia de ser aquí, perquè si fa 7 anys ja vaig veure des de la Platea, ja no, ara ja no hi comptava. Però es veu que m'han convidat. Bueno, aquí el que veig que fas l'avi, o sigui, més o menys el paper ja quadra, no? Bueno, aquesta vegada ja em quadra una mica, perquè es fa, em va tocar fer de Sant Josep ja el centre parroquial. Ja parles de molts anys, eh? Bueno, si haig d'anar a buscar un poc, eh? Sí, doncs he tingut moltes mares de Déus i al final també ja vaig dir al director, home, jo ja soc molt gran, dic, per fer de Sant Josep. I em van dir, no, si tu, Sant Josep era gran, per tant, et cau el paper. I ara, doncs, el director doncs, m'ha demanat si volia fer el paper, que potser sí que, doncs... Ja et va, no? Ara potser sí que m'ha donat un paper que em va, perquè amb el teatre, quan m'hi va enganxar, jo no anava per fer teatre, però em donava sempre un paper de, o de militar, o, bueno, per fer uns papers que eren bastant... Bueno, doncs ara parlarem amb el Pepe Guas, sí. Perquè el paper que té, sí. De fill pròdic, Pepe, com ho tenim això, fill pròdic? Com ho portarem? Bueno, Explica'm una miqueta com et vas atrever a tirar endavant això. A mi em van enredar els meus pastorets. Bueno, em van enredar... La meva tieta. Ah, tia va ser, la teva sí, tieta. Sí, la Marta. A la Marta. Ah, bueno, i llavors què? Com això, el tema aquest, com el portes? Has de comptar que t'has d'esperar amb tothom, t'has d'estimar amb tothom... És molt complicat aquest paper, eh? Sí, sí. I tant. Bueno, jo crec que aconseguiré fer-ho bé. Ho aconseguiràs fer-ho bé. Sí. I estàs... des de quan has fet fent teatre? Començant per aquí. No, és el meu primer cop fent teatre. Ah, perquè veig molt jove. Llavors, això de venir, aquest entusiasme de venir a voler-ho fer, com ho penses fer? Què va motivar a participar aquesta obra? A part de la teva tieta. Doncs capellades, que me l'estimo molt. I els pastorets, perquè també els venia a veure quan era petit. I te'n recordes de la il·lusió. Sí. Llavors, quin missatge o sentiment esperes transmetre a la gent? Perquè, escolta, el teu paper és això, eh? És a dir, el de fer pròdic ha de transmetre un sentiment, perquè és un paper jo considero molt difícil, eh? No vull dir... Què vols transmetre al públic? Bueno, doncs que tothom empatitzi amb el fill pròdic i vegis el moment en què et pots temptar, però que sempre t'espera un perdó, no? No, aviam, perquè ens hem de fer, ha sigut, mira, el Pep, que és el director ara. Jo havia vist el centre que veia ell, que era així, jo era així. Havia vist el centre i ho feia de fill pròdic. Sí. I és un papàs, eh? Perquè té uns moments que són difícils d'expressar el que sents i transmetre-ho al públic, eh? Que és al final el problema és aquest, transmetre el que estàs fent en aquell moment, aquest sentiment que tens tu, al públic, no? Sí, és important. És molt important, eh? Bueno, voleu dir alguna cosa més per la televisió? Pep, doncs, què vols dir per la televisió? Que ens vinguin a veure el dia 24? Home, sí. El dia 24, el dia 25? I 29. I un altre dia, també es fan. Altres dies es fan? No, dos. Dos, el dia 25 i el dia 29. Ah, sí, no. Eh? Correcte. Que ens vinguin a veure, no? Sí, sí, i tant. Sí, sí. Doncs molt bé, moltes gràcies i... Molt bé. I en tornem. Doncs ja ens trobarem el dia de... El dia del dia 25 i 29. Molt bé, gràcies. Adéu. Gràcies. Ens trobem amb nosaltres actors, el Sant Josep i la Mare de Déu. Ei, el Ramon, ai, el Toni i ella, i la Mireia Vallès. Escolta, Mireia, la Mare de Déu té un paper que té un sentiment molt profund i això ho has de passar a la gent. Com ho veus, això? Profund! A part de profund, jo ho dic jo. No, és bonic, és un paper molt bonic. Has de retransmetre allò que estàs ensenyant a la veu a la gent i que la gent senti un sentiment que tens. Sí. Això costa molt de fer, això.
Sí, costa molt, però vull dir que el personatge ja desprèn aquesta tendresa de per si i llavors, clar, és agraït de fer perquè això arriba a tothom i, bueno, la Mare de Déu és com aquest personatge, aquest símbol també, no?, de tendresa. Llavors, el Sant Josep, aviam, Sant Josep és un personatge molt seriós, un personatge molt posat. Què creus? Com reaccionarà el públic? A veure. Bueno, ja m'ho he vist tantes vegades que suposo que a mi cas. Estàs parlant del dia 25, el dia 29, l'any 2024. Escolta, aquesta reacció que tindrà la gent a la meva de dalt, amb el vostre gaita, surt una flor, vull dir, tot això va així, més o menys, eh? Sí, sí. L'Estel de Nazaret. Sí. Què representa per tu? Bueno, l'Estel de Nazaret són els pastorets que jo he vist sempre aquí a Capellades. El centre, que jo vaig començar a actuar, crec que l'any 67 o 68, fent de Benjamí. I després, doncs, durant tots aquests temps, he anat fent diversos papers, però darrerament, sempre amb la Mireia, sí. Llavors ja havíem fet de Mare de Verge Maria i de Sant Josep. I, a veure, per mi és un paper que... Bé, no em representa cap nervi ni cap... Ja dic que m'ho posat, tranquil, no? En canvi, diré, no, ella... Ja, com descriuries el teu personatge? Vull dir, és un personatge... És un personatge... A veure, la Mare de Déu, la Verge Maria, és un personatge tendre, jo et diria, no? Que representa, doncs, aquest paper femení, perquè dintre dels pastorets, clar, està com molt ambientat amb el paper masculí, també, no? I no sé, jo penso que és una figura, doncs, que representa les dones i que, no sé, és molt tendre i... No sé, és que no... Sí, és un sí. Calmat, que calmat, dona sensació sí. De pau... Sí, exacte. Sí, perquè, a més canteu. A més canteu. Com ho portes, això? Perquè, no ho sé, vull dir, si estàs acostumat a cantar en corals i tal, bueno, però, sí. Si ve de nou, sí. Costa una mica més. Clar, jo anteriorment sí que vaig anar a l'Escola de Música, vaig anar a la coral, dirigir la coral en Xaramell... Ara sí que és veritat que fa temps, i molt, bueno, fa anys, que no canto en una coral, cantava en un cor de noies, ara no, però clar, aquí assajant, doncs anirem practicant altra vegada perquè ens torni a sortir bé la veu. Bueno, no sé si voleu fer afegir-la alguna cosa més. No, només que, bueno, doncs, que després de la feinada que aquesta reempresa d'aquest projecte de pastorets, que, bueno, que el que ja t'ho explicarà després, però que ens hem agafat des de la Lliga, doncs que el que volem és que sigui un èxit i que tinguem clar que nosaltres ho fem perquè ens ve de gust, perquè ens agradi, perquè ens ho passem bé, però és clar, si no tenim el públic, representa que haurem treballat per ningú, no? Per tant, esperem que els dies 25 i 29 de desembre tinguem la sala ben plena. Ah, ja suposo que un cop, ara no puc dir com els altres, abans els anys han passat, sempre el dia 25 i el dia 29 han estat plens. Sí, sí. Fer, sembla que s'han escoltat entrades, no hi ha punt, ni que ve ningú, no ho veig, suposo que aquest any passat. Esperem que continuï així. És el que desitgem. Doncs vinga, moltes gràcies. Gràcies. Adéu. L'espai de la por, on hi ha els dimonis, els pecats, una barreja de coses que els pastorets ja ho veurem quan hi sortirem, però els pastorets quan vingui el dia 25, 29. A veure, escolta, comencem per aviat. Què dius tu? Jo soc pecat capital. Què et va motivar a participar a aquesta obra? Bueno, jo sempre m'ha agradat el món del teatre i com també ja coneixia el Pep, coneixia tots els companys d'una altra obra que vam fer, doncs mira, em va comentar el Pep si em feia il·lusió i vaig dir, no m'ho vaig pensar dues vegades. La veritat és que disfrutem molt. Francina, digue'm, com descriuries el teu paper? Jo també soc pecat capital i soc el superbiós. Bueno, aquell que es creu amb tant poder i tant il·lustre i
que tot ho rebenta, és el paper de la supèrbia. I bueno, escolta, explica'ns què passa. Jo sóc la ira, que és el que està emparat. Estem tot de por, ja ho veieu, eh? En aquesta escena dels dimonis sóc la ira, després faig 40 coses més, però aquí la ira. La ira, com... Que va, que, quina és la teva experiència més memorable durant la representació? Bueno, jo vaig començar a fer pastorets fa 25 anys, o sigui que he sortit molts anys de pastorets. Sí, l'any 2017 es va acabar, fins llavors havia sortit. Sí. Va sortir al centre també? No, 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 jo ja sempre aquí a la Lliga. A la Lliga. Sempre a la Lliga, sí, sí. I l'últim any que els vam fer, ja vaig fer aquest paper de la ira. I ara, per això el Pep ens ha tornat a repescar amb alguns que ja havien fet aquest paper. Va, també tenir molt dimoni perquè tothom treballa, tothom s'ajuda les hores com pot per poder venir a ensejar, però bueno, aquí tenim el Sergi Serrano. Bona nit. Bona nit. Escolta, Sergi, aviam, representes la veritable por dels pastorets. S'intenta. Escolta, què em diries? Quin ha estat el estat major desafiament a interpretar aquest paper? Amb aquest paper és més el posar-t'hi amb el fet d'intentar fer un paper de realment de ser trapella, de ser, que no sóc una mica, però més que res la veu, l'entonació, el mirar de ser un dolent, un personatge... I dirigir-te a la gent que t'entén que estàs empipant. Sí, sí. Aviam, vosaltres, això dels pastorets, com ho veieu? Perquè hi ha molta gent que... dubte. Ja sé que és una cosa catòlica, però deixa de parlar d'això, anem a fer una obra de teatre, que es diu Estat de Nazaret. Què es deies, tu, Mir? Bueno, simplement a mi m'agrada la cultura, m'agrada participar en els actes del poble. Jo sóc pràcticament nouvingut aquí a Capellades i intento col·laborar, doncs, mira, amb els gegants mateix, aquest any que no va poder ser, però també he sortit al Correfoc, amb els dimonis. A poble? Va proposar-me el Pep el tema dels pastorets, doncs per què no? Vull dir, s'han de fer les coses. I sigui més catòlic, menys, vull dir, cadascú té les seves creences, tampoc cal compartir les meves, però vull dir, al final jo m'ho prenc com a algú cultural i és una tradició popular, més enllà d'això, és una tradició popular. No entraria jo tant, en si és més... No, però bé, vosaltres cadascú parles per un gent i no, és que això dels pastorets, que se li duia, i ens fiquem en cosa... No hi vaig mai, jo. Estem parlant d'una obra de cap ull. És una obra de teatre. Doncs que vinguin a veure els pastorets, que es deixin estar de tantes històries i que vinguin a veure els pastorets, que segur que riuran una estona, en alguna escena també potser ploraran una mica i són molt complets i segur que s'ho passaran molt bé. I tu? Bueno, una mica doncs el mateix que ha dit ella, no? Que la gent vingui a gaudir i a passar-s'ho bé. Sí, bueno, perquè clar, compteu que sou 170 persones. Que esteu a l'obra, cuidado, entre, clar, hi ha els que no es veuen, hi ha la gent que no es veu, que està a darrere, però perquè això funcioni entre tots, 170, vull dir, és molta gent que participa en aquesta obra. Hi ha molta feina al darrere perquè surti tota bé la del davant, si la del davant és impossible, com tampoc és impossible si no hi ha un públic. Hi ha gent que li agrada venir a disfrutar aquestes coses com disfrutem nosaltres fent, no? Passem l'estona. Segur que estarà ple. Bona nit! Bona nit! Bona nit! Hola! Ara estem aquí amb un altre grup de personatges que són el més dolç. El més dolç dels pastorets, els Àngels. Bona nit! Bona nit! Escolteu, es dieu Vitali, Laia? Jo. I la Joana. Aviam, aquests personatges... Vitali, per... Què vols transmetre amb el públic, amb el teu personatge? Bé, amb aquest personatge, sobretot en les meves escenes, el que busquem és donar una mica de joc a una disputa que hi ha entre àngels i dimonis i això, i salvar... I busquem salvar Naïm, en el meu personatge, que és el fill pròdic que acaba marxant de casa i treure'l sota les tentacions de Satanàs, no?
i això el que busquem és transmetre aquesta confrontació entre el bé i el mal de la manera més, bé, més dramàtica possible. Llavors, Laia, de quin any el fa? Jo faig el Ja Gabriel quan li comunica a Maria que Déu l'ha escollit per ser la cosa. Com estem de la guerra? Podem vestir i estar al coll perquè vestim una miqueta de fer. Ai, bé, bé, però bé, bueno, el dia 25, no, el 29, bé, no? Sí. Tope, no? A veure, quan tu cantes aquesta cançó, què vols motivar a la gent? Bueno, és l'únic com transmetre la dolçura que diu que ens ve l'Àngel Gabriel a l'hora de dir-li a Maria que serà la mare del Benita. Bueno, aviam, Laia. Joana, no. Perdoneu amb tu. Joana, què vols expressar al moment que estiguis davant de tota aquella gent que miraran tots callats i tu ja? Com ho veus, això? Bé, bueno, el que expressem, com bé dit el company, és la lluita del bé i el mal i bueno, el que volem és que donar a conèixer que el bé és sempre que guanya. Els pastorets la primera vegada creix? Jo sí, la primera vegada. I tu? Tu hi havies anat al centre? Jo vaig fer pastorets aquí des del 2017 es van acabar, llavors que estaves per aquí? Sí. I tu? No, és el primer cop. Bueno, aviam, doncs, que voleu dir alguna cosa més? Que ens voleu dir la gent? No, jo animar-los. A part que vinguin el dia 25, home, el dia 29, sobretot, què heu de fer? Sobretot a animar-los a que vinguin, que des del 2017 que no es fan i hi ha una... Són 7 anys, són 7 anys. Compteu que el 17 se'ns queda el 24, que no s'havia fet cap vegada més, eh? Vull dir, a més, sou 170. 170 gent, col·laboradors, entre hi ha una gent que no es veu, que no surt. O sigui, entre tots, sou molta tropa. Sí, sí. A tirar l'estel del set endavant. Doncs que tingueu molta sort i moltes gràcies. Moltes gràcies. Gràcies. Bona nit. Estem aquí a la Lliga, al Teatre de la Lliga, perquè ens volem parlar de pastorets. No sé si ho sabeu, però jo, suposo que ho sabeu, però jo també us ho vull repetir. El dia 25 i 29 de desembre es tornen els pastorets a Capellades. I voleu que vinguem? Volem que vingueu. Perquè aquí tenim el Pep i la Xara, que són els directors, els que representen que les coses han d'anar en una línia, que han de portar un control i ells són els responsables. Per tant, els farem una mica de pregunta, però abans de fer-los una mica de pregunta, vull explicar una mica per sobre, ja sé que hi ha coses que potser no els diré bé, però un resum de com ha anat tot això dels pastorets. El dia 13 de gener, la societat de la Lliga va fer un viatge els pastorets de Mataró. Llavors, al tornar, el dia 5 de febrer, la Lliga, la societat de la Lliga, va fer una reunió i entre una de les coses que es va parlar va ser que en van acollir els pastorets. I l'únic que ho va molt bé. Però jo vaig dir, i per què no ens tornem a fer? I van estar fent un noi bo d'aquesta pregunta. El dia van contactar amb el grup de teatre de Capellades per dir-los si es tornien a fer. I el dia 20 de febrer, el grup del Teatre Capellades va dir que no tenien intenció de fer-los, però que sí que els deixarien, amb el que sigués, amb materials que tenen, el vestuari, escenografia, textos, etc. Bé, i el dia 26 de febrer, la Lliga, la Junta de la Lliga, fa la seva reunió i decideix que ells ho portaran ser els promotors de fer l'any 2024 els pastorets. Llavors, el dia 12 de març es fa una altra reunió i ja es parla de fer una petita, no sé com diria, comissió i es marquen unes línies a fer i es marquen els dies que es faran, que és el dia 25 i el dia 29 de desembre i ja es tira la idea i es corre i es diu la idea de fer els pastorets. Oi bé, Pep? Sí, doncs molt bé, estàs molt ben documentat, eh? Llavors, el dia 24 de maig hi ha una reunió que tota la gent del poble es convida a poder participar amb els pastorets. Bé, amb això es fa el color, es posa a xarxes i es comença a córrer la paraula de passar els pastorets. I el dia 13 de setembre, fa
dues setmanes i es fa el primer assaig. Llavors, avui estem a 29 de setembre, es fa el segon assaig. I nosaltres, com a televisió, perquè el Pep em va enviar a mi un pòster, doncs clar, que m'agrada acompanyar un pòster a la televisió. I vaig parlar amb ell, vaig comentar si podia venir, i em va dir que sí. I ho esteu parlant, però que sí. I ja estem aquí. Pep, Xarop, bona nit. A tornar a dirigir aquesta obra, una de l'any en particular. Ara no? Sí. Ara no. Més que inspirar, va ser una pressió. Després d'haver anat a Mataró, com has dit, doncs tothom, la gent que va anar a aquell viatge, tothom vinga en va, tornem-hi. I això coincideix una mica en que un té un poquet de coses a dintre, que tenia un poquet a dintre, no? Ens vam engrescar, i tu ho has dit molt bé, sort d'una comissió de gent que dona suport i a partir d'aquí doncs les coses siguin més fàcils. Fixa't que des de fa ja, quan fa, 7 o 8 mesos que estem treballant. Des de taula, no? Veu que ens vam fer el projecte i bé, de ganes en tenim i moltes, sí, sí. Sobretot. Després, jo ho tinc present amb una mica de melangia, no? Les vegades que ho havíem fet, els records, la gent que ens falta i que trobem a faltar, però amb molta alegria en veure que Capellades ha respost. Sí, perquè, perdona, aquest tall, però és que són 170, sou? No, entre la gent. No. Deixem-ho 120 de moment, eh? Ah. Avui 120. Va, avui 120. Doncs, perquè hi ha la gent que no es veu, que t'imagina que el temps compta tot, eh? Sí. Perquè hi ha una sèrie de gent que està allà darrere, i pels costats, perquè està el que fa de taquillera, també treballa pels costats. També, els acomodadors, els que juguen la publicitat, maquilladors, vestuari... Sí. Llavors, quines emocions esperes evocar al públic? Bé, jo en principi penso que la primera emoció és recobrar una cosa que és tradicional i que el nostre poble sempre, des de fa, jo no ho sé, però els nostres besavis, doncs ja els feien en aquest temps del centre parroquial, no? I per tant, Capellades no són gent de massa persistència en una tradició. De tant en tant hem de descansar, no? Així com hi ha, no ho sé, a Mataró o a Calaf, o les passions, no? Cada any, cada any. Aquí no, de tant en tant hem de descansar. Per tant, ara ha tocat descansar. Però emocions, l'emoció és de veure que tanta gent té la il·lusió de tornar-los a fer, no? Ara mateix en aquest assaig, ara els directors de cants, el Jaume Sabater i la Mireia Vallès, estan ensenyant la lletra de les cançons i veus com nens de 4 anys i de 16 i de 18 i persones de 70 que ja estan tornant a tararejar les cançons. Per tant, això és recuperar una tradició que Capellades tenia i que seguirà tenint. O sigui que cal dir que el cant serà en directe, que serà en viu. Sí, sí. La música sí que s'ha regalat, però les cants seran en viu. Sí. Xaro, com se seleccionen els actors pel seu rol? A veure, primer de tot ens ho parlem, el Pep i jo. Imaginant aquella persona i la portem cap al personatge, quedem convençuts i ho tirem endavant. Molt a veure, aquí en aquest cas mana l'experiència i saps més o menys qui és adequat a fer el paper, no volem que ningú pateixi, per tant, si algú diu no, és que em fa vergonya, doncs ho pateixis, hi ha molta gent. Intentem que això sigui unes hores de boig. Perquè jo ara tallo, però jo me'n recordo del Pep Vallès, al centre, fent de gent de fill pròdic. Sí, jo també. Aquell motiu
que fer sentir a la gent, sí. Això costa molt. Costa molt. Això per donar aquesta expressió, no, és veritat, aquesta expressió que donaves, que és molt millor, me'n recordo d'això, sí. I altra gent que hi ha hagut, però doncs, això has de dir al públic el que sents. Sí, en aquell moment. Exacte. I això, jo no sé, no hi entenc gens, però jo m'imagino que vosaltres això els heu de convèncer més que ho facin. Sí, això és el que s'intenta, no? Tenim els nostres pensaments i els nostres sentiments a flor de pell, que avui assajava amb un personatge i em diu un poema molt maco, que diu Sant Miquel, vull dir, sí, anava a dir, he sigut tan tonta, però no, no he sigut tonta, sinó que he recordat, i gairebé se m'escapava una llàgrima. Llavors tu sents una emoció i la sents tan forta que intentes que aquell actor ho agafi i ho expressi. Això, home, has anat, això del Lim, si em permet, també, has anat a parar l'any 1968, eh? Escolteu, Pep, quin missatge o tema central desitges transmetre amb aquesta obra? El primer, per mi, que és un col·lectiu de persones, de capellades, que s'uneixen per un projecte comú. I això és el que per mi és més engrescador de tot. Això és molt important, no? I llavors aquestes persones, per mitjà de la seva dedicació voluntària, tot és altruista, no hi ha ningú que cobri, no? Totes aquestes persones, en el seu treball, convenceran tota la gent del poble que vulgui venir a veure, no? Aquests dos dies que ho estic, no? Per tant, a mi el missatge és que el treball tenaç de 6 mesos de 170 persones, doncs després el podran gaudir doncs, tots els cavallers que vulguin. Molt bé, ja per acabar, voleu dir alguna cosa a la gent? Amb els personatges de l'obra dels pobres. Llavors estem aquí amb l'Òscar Llordés i amb el Joan Gavarró. Bona nit. Bona nit. Bona nit. Escolteu. Escolteu un moment. Bé, a veure, sembla. Sense amor l'ase al mig camí. Què farem ara sense el bullí? Era tan manso, tan ben criat, que ens estimava. Escolteu, vosaltres sou, fins ara, passat la por, ha passat l'odi, la dolçor, els pares, i ara vosaltres sou els de la conya, els pastors de la juerga, perquè el problema no sou els que feu riure a la gent. Òscar, escolta, què et va motivar a participar en aquesta obra en particular? Bueno, d'alguna manera, jo des que estic a Capellades, doncs, que cada any l'anava a veure, em feia molta il·lusió que es fes, el feien bons amics nostres, doncs, feien de pastors, i pensava que és una cosa molt bonica i que quan em van proposar que si volia participar-hi, doncs, em va fer il·lusió que m'ho demanessin, i també doncs, aquest paper trobo que és molt agraït, perquè doncs, és de fer riure, o s'intenta, i per tant doncs, bueno, m'hi vaig animar i amb el fet que el Joan m'acompanyés doncs, em va convèncer del tot. Mira, Joan, com descriuries el teu personatge i què es fa especial per tu? Bueno, nosaltres ens hem dit que som els còmics, que nosaltres hem vingut aquí a fer riure i a fer el pallasso,
i bàsicament és això, és el paper de que diferencia això de l'obra, de l'obra és totalment diferent. Vosaltres ja dius abans que té la por, la emoció, tot això, però ara esteu, diu. Però llavors això, això li veu Joan de família, això li veu de família. Ah, sí. Sí, és una família de teatre. Escolteu, escolteu, escolteu. Això que ho feu vosaltres dos, i ja passam bastanta gent, però no molta, per bastanta gent. I que és un paper que costa fer, perquè t'ha de sortir i expressar aquests moments la lletra que tens que dir. I això, com passar al públic? Això és el que ens han d'ensenyar. Es tracta d'això. No, jo he estat parlant amb la Xara, amb el Pep, i m'han dit que si queres ensenyar aquestes coses que es vols ensenyar, perquè esclar, no, tu has de transmetre allò que estàs dient aquí en el moment. I encara que estiguis una altra segle... Nosaltres ara, de moment, ens hem après les frases. Partim de zero, paciència. Expectatives baixes. Com creus que reaccionarà el públic a l'obra? Hi ha alguna reacció que hagi sorprès? Home, a veure, jo crec que el públic, no sé, jo ho parlo com que he sigut públic, jo crec que el públic és una obra que agrada en general i per tant la gent és agraïda i també sap doncs, que això no va de professionals, que tothom doncs, intenta fer el millor possible, però no per això creiem que ho farem. Vaja, les expectatives, les ganes que tenim i l'esforç que hi posarem doncs, és per fer una obra que a la gent li agradi i que esperem que triomfar. Triomfar, perquè escolta, sóc... la gent que ha vingut a apuntar els pastorets, entre els que no surten i els que surten, són 100.000 persones. Vull dir, hi ha molta gent que estarà darrere, que no es veurà, però que està amb vosaltres. I vosaltres esteu representant en aquell moment. Sí, home. Sí. Aviam, ja per acabar, què vols afegir, Joan? Res, jo donar les gràcies perquè aquest ens han fet un regal. Jo penso que ens han fet un regal amb aquest paper, que mai hem fet teatre i que ens donin un paper protagonista amb una obra així, hem tingut a passar-nos-ho bé. Sí, és correcte, i aquí al poble, doncs, això ja és d'agraïment i a la vegada un mica un repte. Sabem que no estem parlant d'una cosa que salvi vides, però que sí que les pot alegrar i per tant, doncs, tot endavant. Doncs bé, que tinguem molt de sort i el dia 25, el dia 29, cap a la Lliga. Tots cap a la Lliga. A veure, estem d'ensenyat. Moltes gràcies. Gràcies. Està rient, ens fa malbé tota l'escena dels 4 feixos.